CaixaBank patrocina els esports. Li van sobrar 3 minuts a la pròrroga perquè el centre d'esports Manresa pogués forçar una tanda de penals davant l'Oviedo, de segona divisió, en la primera eliminatòria de la Copa del Rei de Futbol. Un gol visitant a la recta final del temps afegit va impedir que el Manresa forcés la tanda de penals i, per tant, aspirar al màxim per poder passar de ronda. I això que el partit no va començar gens bé perquè el Manresa va rebre el primer gol als 2 minuts i mig d'arrencar. Semblava que l'Oviedo era l'amo i senyor del partit, però una extraordinària jugada culminada per Vaquero amb xutàs a l'escaire va permetre empatar el partit. El Manresa, tot i quedar-se amb la mel als llavis, va donar una imatge extraordinària davant un congost ple a vessar. Sí, he felicitat els jugadors perquè han fet un esforç increïble, han estat molt bé durant tot el partit. Ens hem portat un cop molt dur al primer minut, pràcticament, amb el gol en contra del córner, i l'equip ha sabut respondre, s'ha aixecat, ha empatat el partit a la primera part, i després les hem tingut, tant a la segona com a la pròrroga. Crec que hem tingut aquestes opcions, és cert que també les ha tingut el rival, però és normal també amb l'entitat i el nivell que tenen ells, però molt content de tot, de com ha animat la gent, de com ens ha recolzat. Crec que ha sigut un partit molt bo i llàstima que no hem encertat en aquesta situació de finalització que hem tingut, sobretot a la segona part de la pròrroga. Que... Si bé és cert que l'Oviedo era qui dominava el ritme de joc, els manresans jugaven de tu a tu amb tot un segona divisió. I tot això en un municipal del Congost que va aconseguir la seva entrada rècord. Més de 3.100 espectadors van poblar la graderia de l'estadi com mai abans s'havia vist, i això que totes les entrades disponibles eren de pagament, fins i tot per als socis. Més de 40 periodistes acreditats, les principals capçaleres radiofòniques catalanes van emetre el partit en directe, diverses emissores d'Astúries també, i les principals cadenes van desplaçar periodistes per als carrusels. Malgrat la derrota, per als aficionats jugadors, va ser una nit màgica, per al record, com el que van tenir molts nens i nenes, fins i tot no tant nens i nenes, amb fotografies amb el jugador més famós, Santi Cazorla, que no va escatimar temps ni esforços, un cop acabat el partit, per fer-se fotografies amb tothom qui li demanava. CaixaBank ha patrocinat els esports.